Jo, com a fotògrafa en aquest cas, doncs quan em trobo en situacions de dol, el que faig és això, és estar amb ells i llavors simplement anar recollint el que ells em deixin, no?, d'aquests moments en família. Sí, són fotos d'un bebè que està mort o que es morirà, però tu estàs capturant la part de papa, mama i bebè. No és tant estic fent fotos d'un difunt, d'un moment molt dramàtic, sinó bueno, estic ajudant a que, gràcies a aquesta foto, potser doncs, ja ho viuran d'una altra manera, no només els pares, sinó tot l'entorn. I això també et fa veure d'una forma més familiar o més amorosa. Aquesta foto amb ells els agrada, la tenen a l'habitació. És una foto d'uns papes despedint una nena. Si pots arribar a trobar aquest amor darrere de la mort i del dolor, ho captures i és el que et transmet la imatge. No? Llavors, en aquest aspecte va ser molt bonic, però va ser l'experiència més brutal que he viscut mai. A part, la vaig veure néixer i va ser molt intens, però molt bonic alhora. La conversa d'avui sobre la mort perinatal el que tractarà una miqueta és de veure com actualment es viu la mort perinatal dels bebès mentre estan a la panxa o després de néixer i com es tracta socialment aquesta mort, com els afecta als pares el dol i a nivell tant personal com de parella, com familiar i de reconeixement social. Jo estic aquí com a fotògrafa, com a psicòloga, hi haurà una altra psicòloga també especialitzada en dol perinatal, vindrà una historiadora de l'art que farà una mica tot el recorregut històric de la fotografia post-mortem que s'ha fet des del segle XIX, famílies que han passat per una mort gestacional o neonatal i també membres d'associacions de pares que es reuneixen també per parlar d'això. No? També enllaçant una miqueta amb el tema de l'Expo, de fotografies, doncs, fins a quin punt la fotografia pot ajudar o no en el dol, tant als pares d'aquests bebès com a la societat en general per fer difusió, normalització i per ajudar una miqueta a entendre les necessitats d'aquests pares i el pas d'aquest bebè per la vida. No? En mi caso, claro, yo bebí, le conocí como en vida 14 días y bueno, pues, se complicó, cogió una infección y va a morir inminentemente. Me hicieron una caja de recuerdo, las fotos de cuando está vivo siempre vienen bien, pero en el caso de que no las haya, o sea, cualquier cosa, dodo, un chupete, los regalitos, pero lo más importante de verdad son dos cosas. Son que lo estamos haciendo en la asociación, que lo hagan en los hospitales, que hagan esta cajita, un detalle que son las huellitas, las manos y los pies impactan muchísimo, es un recuerdo que se queda mucho, las huellitas del bebé y pues, las fotos, aun cuando esté muerto, pues bueno, no sé si las veis por ahí, fotos. Los piecitos, como digo, son siempre en familia. Mi hijo murió cuando iba a nacer, en el parto prácticamente, y se le paró el corazón. Y entonces los médicos dijeron: muerte súbita. Y yo tengo dos hijas, y cuando yo llegué a casa sin la barriga, mi hija me culpó, no me hablaba. De que esto no pasa, o sea, es que dices, es que solo me pasa a mí, o sea, no solo te pasa a ti, y descubren, pues eso cuando vienen que somos muchas familias, pero al principio te sientes muy solo, muy incomprendido y con la sensación de que bueno, si a nadie le pasa, ¿por qué a mí? Y cuando os conocimos, ostras, no estamos solos, hay gente que también les pasa, y te ayuda, no os podéis imaginar, o sea, yo a estas chicas les debo ahora mismo media vida.
desde mi propia experiencia, yo he perdido 4 bebés, tengo un bebé, un niño arcoíris ya de 8 años, pero yo me sentí muy sola. Creo que es súper importante lo que estamos haciendo hoy aquí, el tejer esa red de trabajo en equipo y que todos podemos aportarles a las familias y que cada uno pueda elaborar su duelo en el momento que lo necesite. Y a mí lo que, por ejemplo, más rabia me da cuando me dicen hay cosas que no se pueden prever, además, y dices, va a seguir pasando, o sea, no va a dejar de pasar. Pero bueno. Poques vegades pots intervenir o fer res pels pares, no? El que simplement has de fer és acompanyar-los amb ells en el procés en el que estiguin. Si et posiciones en aquest punt, no?, de dir no puc fer res per ells, perquè realment no pots fer res per ajudar, però sí que pots fer per no empitjorar potser la situació, no? Llavors és tenir un perfil una miqueta d'acompanyar, de silenci, respectuós, de deixar que ells s'expressin, però realment no podràs fer res que els ajudi, de veritat, no? Perquè la mort del fill, això és una de les pitjors coses que els hi pot passar a una persona i això els hi ha passat.